Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la Casa Llotja de Mar. Comencem entre tots a imaginar sense límits el futur del nostre país. Construïm-lo perquè, com deia Miquel Martí Pol, serem, sens dubte, serem allò que vulguem ser. Catalunya, al llarg de la història, ha fet totes les revolucions industrials quan tocava. Ha sabut sobreposar-se per avançar en moments com el de la Mancomunitat. Ha entès que no hi ha evolució nacional sense cultura, com va passar el període de la Renaixença. Va aprofitar l'esplendor econòmic per construir patrimoni de la humanitat, amb el modernisme. També ha sabut liderar els canvis de règim, com a la Segona República. Ara tornem a ser en un d'aquests moments clau de la nostra història. Avui som en plena revolució 4.0 i Catalunya és una de les zones econòmiques on s'està duent a terme una clara aposta pel sector del coneixement, potenciant la creació de start-ups o apostant per sectors punters com la biotecnologia, la impressió 3D, la nanotecnologia, entre d'altres. Amb prestacions tecnològiques, un territori capta inversions i fa més competitives les activitats que hi té assentades i, molt més important, reté el talent. Des de les cambres estem decidits a participar activament en la transformació del nostre sistema educatiu de manera que aquest esdevingui, de veritat, una autèntica eina de país. Treballar entre tots, per connectar Catalunya al món, utilitzant la xarxa de 13.000 cambres de comerç internacional. Intensificant les relacions internacionals amb les altres cambres de tot el món, tenim l'oportunitat de fer quelcom nou i disruptiu. Entre tots, creiem que ara és el moment d'actuar per construir una nova Catalunya. La Catalunya 3040 és el projecte que ens ha de fer créixer com a país de forma clara, decidida i ràpida. I serà el nord que marcarà el mandat a la nova cambra. Moltes gràcies.